El que està clar és que quan entrevistes músics, ells tenen que fer música. Aquí tenim a David eh? fent cosetes. Tic, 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 tic. Ai, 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 eres el hombre orquesta. Sí, arri, arri, su David, David Serra, bon dia, bona hora, com estàs? Hola, què tal? Encantat d'estar aquí. Ei, per mi és un plaer. Joan Barber, com estàs? Molt bé, sí, encantat senyor. també d'estar aquí amb tu. És un plaer compartir en aquests dos artistes, Seivi eh, eh, que ens venen a presentar un disc que va sortir ja oficialment al mercat, eh, encara que suposo que bueno, les distribucions sempre van després una mica gota a gota, no? i arriba aquí, arriba allà, s'agota, torna a demanar-ne, tot això, però bueno, ja està al carrer, el quin darrer de treball d'estudi, el sext oficial de, mm -hmm. de Projecte Mut. No? Mm -hmm. Quan l'heu escoltat, què vos ha paregut? Bueno, és que nosaltres el veníem, el veníem fent a peces de fa temps, saps? Però clar, sobretot, l'emoció d'escoltar-ho en, en el CD físic, mm -hmm. de dir, bueno, pare, pareix que sona d'una altra manera, sona molt més bé, real ja. que dir-ho, perquè sempre ho hem estat escoltant a, a cascos, als a altaveus de l'estudi, aquestes coses, però pareix que no és realment ja. real, eh? valga la redundància. Jo crec que la primera volta que l'escoltam és ara. Yeah. Sí, sí analitzes tot, tot, saps? Sí. Cada cosa que sí, una petita cosa, un tambor de sabateria, bateria, una mm -hmm. cosa d'una paraula de veu, de guitarra... I ara, com que ja està acabat i no pots retocar res, és well, com que ja ho escoltes, com sí. si fos un disc d'un altre, i... allò sí, m'agrada tota bastant. Passió. Allò <laughs> m'agrada bastant. Està malament que ho diga, però estàm no, molt, no, molt està contents. Molt ja, sí. des del de primer treball que vau treure al, al mercat fins ara, com, com trobo que ha anat evolucionant el grup? Bueno, el grup ha anat evolucionant d'una manera molt natural i clar, no ens queda més remei que dir-ho així perquè és la realitat que tenim i és que ens hem trobat. No? Realment fa cinc anys o sis quasi que, que van començar la nostra aventura, per dir-ho, fora de les nostres illes, uh -huh. pues, eh, a ser, vamos, si m'ho diguessis ara on estem no, no, no m'ho creuria no? Uh -huh. en tot el que ha passat i, i tot el que queda per passar. Així que, bueno, nosaltres ja feia cinc anys abans de que anàssim a Catalunya que estàvem fent feina, però, bueno, diguéssim que, que s'ha projectat més el grup i, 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 tens una altra visió de sa, una altra dimensió d'on ha arribat el grup, no? Així que ja et dic, no mos creuríem ja. Podria sempre ser millor, com és normal, Va. però com podria ser pitjor, nosaltres ens quedem amb el que tenim i estem molt contents. Però bueno, jo el que he escoltat sona molt bé, eh, l'arreglament és molt autèntic, no? i a part, vosaltres teniu l'avantatge que com porteu tants d'anys tocant junts, suposo que a cop d'ull ja, sap, ja sap el que vol fer l'altre, no? Sí, qui sap massa, eh? Ja no sé si és aquell, no matri aquell matrimoni que ja ni s'estimen, però bueno, per ja. no desfer-ho tot, <laughs> diu, bueno, mira... <laughs> perquè estan pagant una hipoteca mitja. Sí, ara ja mos aguantam i mira tu, ja està. Fem, fem una mica d'història història, si vos pareix. Quan vau començar? El, eh, Estàtuats de va ser el primer projecte que toca vos junts? O... Sí, mm. va entrar el Joan quan tenia 16 anys, el 2001, els grups d'esfas 2013... És que este tio va és una emprenya, perquè és, és jove, una... jove, tio. Jo, és precoz, Macau, perquè molta tot? gent diu, bueno. diu que eres tan jove, però, però jo, jo pensava que tenies... Per què ho tenies... fas, això, cada tio, que, som... per No, cada volta som més empreny i menys jove. Saps? Es, es, <laughs> es, va, <laughs> es va desnivellant. Sí. <laughs> Bé, eh, lo normal quan traus un treball, o quan un músic eh, trau un treball, és preguntar-li sempre el mateix quan hi haurà un concert en directe que pugueu presentar en condicions i tal, perquè jo sé que el mes de gener, eh, o biquini o banyador, no? Biquini, crec, no? Biquiri, la sala de biquini... biquini. Se si fos ultimant. tanga només estaria quasi millor, ah, no? anem, però mira, què hem de fer? No, no hem arribat a trobar... Si és, és públic, n'has en tanga. si ah, n'has amb altres... no. la primera vegada que tocareu en aquella sala o no? No, segona. No, segona. segona. I hem sí. de dir que va ser els compleanys d'en Joan, el mm. 9 de novembre, és veritat. Eh? Bon regal, eh? Sí, em van posar un biquini, aquests cabrons. I vaig no dir a un si amic, dir, però... I vaig dir un amic ves i compra el, el biquini més hortera que encontres. el va trobar, eh? I el va trobar. El va trobar, era ben hortera. Sí, sí. I sí, aquí és companys, tio, que tens. Sí. El... bueno, doncs Som... pues, sí, és dia 19 de gener, estirem a sala a biquini a partir de les 9 i, i bueno, és un gust perquè ja coneixem la sa sala, té una, una, acústica collonuda i, i, bueno, ja coneixem una mica més tot allò, la gent que treballa, és un gran equip, i tornem, i tornem allí perquè crec que les dimensions són idònies. La millor sala. La sa millor sala i sobretot la no. més disponible, no? perquè ja, ara tot deu estar traient discos, és una ah. època que la gent treu discos i les sa sales van molt, molt buscades. No? Home, ara és una època molt bona perquè de cara a Nadal sempre mm. tira es una mi, mica. És no? el millor regal que podeu fer. una promo, És sí. el Re millor regal que podeu projecti fer. Projecti, la vida rima. La vida rima, això m'agrada molt. La rima és vida. <laughs> I s'arrima també la I cosa. I s'arrima, eh? que no grima. Eres un esloganizador. <laughs> Eslogonista. Eslogonizante. Escolteu, jovens, eh, quanta gent forma? Perquè jo crec que teniu dos bandes, no? Una aquí a Eivissa i una altra a Barcelona, que això també té que ser una mica complicat. Sempre hi o... ha l'altre lado, l'altra banda. Sí. Clar, és que en altres... Nosotros... Sou el oscuro i la força... No vam començar a Eivissa, entonces, evidentment, els, els nostres músics de, uh -huh. de, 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 de sa banda eren tots d'aquí, treballen aquí, però clar, arriba un moment, com ha dit en David abans, que fem com una, un trasllat, entre cometes, cap a Barcelona o a Catalunya i clar, comencen a sortir més concerts, mm. una gira. Clar, els músics que tenim aquí no són professionals en el sentit de que no es dediquen. Ja. A però però les bons les ho són un rato, eh? Sí, vull dir, no. són no. molt bons. Però vull dir que no, Des d'aquí no... una abraçada. Sí, carit, sí. <laughs> però no es poden permetre estar cada dos per tres demanant... Clar, clar abans fèiem 15 bolos en un any fora d'Eivissa i, bueno, més o menys demanaven a la feina un permís, és es que tenia un fill, pues, tal, en sa mare, però ara clar, ja fas no, ja, una gira. ja suposo que normalment eh, molta gent compaginarà la seva feina clar, eh, perquè la vida de la música és complicat encara. Sí, tu, és, jo mateix, jo mateix ho faig, vull dir, però tinc la sort entre cometes o sense tantes cometes de que som som autònoms, que uh -huh. em puc, puc dedicar i deixar la feina per fer això. Hi ha ja que no tenen la mateixa sort i bueno, varen tenir que arribar a buscar uns músics pues alternatius i no per això menys importants uh -huh. ni us uh -huh. ni s'altres per poder tirar endavant el projecte. Algun dia hauríeu que portar-los cap aquí, els catalans, i fer un... Hem fet de tot, eh? perquè eh, realment els músics que tenim a Barcelona són ibiscancs, també. Ah, sí, Qui s'ha sí, hem de dir que ah, són, sí. Els, sí. Més ibisancs, són més ibiscancs... Són més ibiscancs els que estan a Barcelona que els que estan sí, aquí. Que sí, tenim és valencians, valencians eh, tenim dos sí, valencians... Si sí, va gent, els valencians, tu... Sí, Ui, sí, sí per això, Joan, i un bon al o Sí, ja que ho dius tu... Eh, pues sí, i bueno, i es coneixen i hi ha molt bon rollo i bueno, tot està parlat i és d'una manera molt natural, eh. Mm. que tenim ara mateix amb aquest procés, o amb aquesta trajectòria és que tot ha set molt natural. Eh, van tenir un parèntesi d'un any i mig pues, canvi de, de companyia, temes legals, abogats i tot això, que bueno, al cap i la fi el que et fas una mica més gros de cara al currículum, però bueno, que hem de dir que van perdre un any i mig perquè nosaltres fèiem cada any i mig un, més o menys un disc. Van passar tres anys, i ara ho agafar aquest disc per naltros és un, una arrencada molt grossa, molt ja. il·lusió i, i tornar... Perquè en... hi ha que dir també que a part d'aquest projecte, que vosaltres sou, diguem, el, les almes maters... Els no caps calents. Després està Ressonadors també, que també això és un projecte més teu i d'Omar, però que mm. també David col·labora, a part de que col·laboren molta gent, sí. molt molt, molt, d'un nivell ja de Champions, eh, aquí. Jo sempre dic que Ressonadors és com un... Si haguéssim de fer una comparativa deportiva o futbolística, Resonados és com sa selecció. No? Que fa molt poques actuacions Cert. i, saps, i, i, i no hi ha diguem, un cap de... Yeah. Eh, saps? Vull dir, sí, jo estic allí, però bueno, en David també canta moltes cançons i però realment la gent no ve ni a vora Maió, ni a vora en David, ni a vora res. Ve a vora I tot. I a sentir les cançons. claro, sí, les cançons i els es espectacles. Sí. I hem es, es sí. de farem. dir que no feim mai amistosos. Sempre anem a mort. Sí, això és veritat. <laughs> però és veritat que intentem tocar poquet en ressonadors. Així yeah. com en Projecte Muts és una cosa molt més activa, sí. amb una progressió molt més... ser logística també normal. El... que la logística de sí, clar. moure tots els músics i tot això pues, no és igual És yeah. no? un disc per a melòmanos per a erudits de la música o és un disc comercial, podríem dir Nosaltres no, la nostra diríem una de les regles és que la paraula comercial no la utilitzem d'aim per tots els públics yeah. i amb això vull dir que si nosaltres fem folk rock li posem la nostra càrrega la nostra manera de fer música i així com l'entenem i folk vol dir poble i nosaltres volem fer música per arribar a sa gent, claro. a sa gent amb, la nostra manera d'entendre la música i, i bueno, clar, això tot, és tot un repte, no? un recte així que bueno, pues, comercial no per tots els públics i, i bueno, ja, ja és callo. És, és que allò una... de les etiquetes és molt, ja. és molt complicat. Com t'etiquetes tu mateix? Si jo crec que ningú pot, etiquetar projecte Munt. Ningú mm -hmm. pot dir exactament què és el que faim, que també igual és el bo, no? Que... Feu música bona, sentiment... Bueno, faim música. Ja, és que el de bona ja és també molt relatiu, perquè ja. segons que ho escolti... Pot en bueno, nosaltres és... no ho hem dit, ho he dit. Ara, ell. ara. Bueno, he dit sí, sí, ara. Sí, no, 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 no ja així, està clar, ja està clar. Ara, entre nosaltres, en diguem, teniu un xaval un xavalet també, jovenet, eh, que toca el violí amb franc, en cogollos. Sí. El no sé jo. És que és valencià, sí. tio. És valencià. Ah, I a més de Carqueixent, tio. Sí. Sí. és... No és Sí. És... Nadie és perfecto. No, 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 Realment és no, no. desgrava tenir-lo yeah. tocant, saps? Sí, ah, en tot moment desgravava Hacienda de, yeah. i, i van dir... Per serveis interès, socials. És Integració sí. social. Sí, sí. Una abraçada pel Cogollos que va estar aquí sí. i és més sí, maco. Sí, maquet, sí, sí. sí. oh, oh. Company... Li companyia... un toc molt, molt, molt guapo, eh, el violí. Li dona un toquet molt guapo a, a la mm. música en general. Va ser el, no? el primer instrument que vàrem incorporar per, per donar-li aquest, aquest toc folclòric, mm -hmm. no? Diríem, sobretot acústic i, i, i orgànic. Yeah. No? Ell, no? només toca el violí o la flauta també la, la utilitza algun tema? És perquè que el d'en Fran és molt curiós, perquè en altres en projecte de mut, al principi érem quatre i no hi havia, o sigui, era bateria, baix, guitarra i veu. Bàsic bàsic. Uh -huh. Després, va, eh, un dia parlant amb en David, jo li vaig comentar que coneixien en Fran perquè volíem introduir percussió. Ell és mm, sí. percussionista, aquest, diguem, uh -huh. titulat, de fet va ser professor cinturon meu. Cinturó negro. Sí, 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 cinturó sí, sí, negro. Sí, sí, va sí, va sí. ser professor meu, imagina't, fa un munt ja. de percussió. I total que, bueno, vine, el crit, Fran, vine que volem percussió, ens va veure si i tal, i resulta que de camí en el primer ensai, en el cotxe que anava jo amb ell, m'ha dit, bueno, jo, inclús si fes falta, jo quan era petit tocava una miqueta, es violí, per fer-ho alguna cançó. Bueno, se li va ocórrer això, el Sant Demà tenia sis partitures escrites, Porta el violí que aquí, però és que, a més, quan, quan ja vàrem créixer una mica a sa banda, perquè érem cinc, i llavors a Barcelona tenim un altre violinista, mm -hmm. que és, eh, és en Pau Vázquez, que és de premiada. de... de Dal, eh? Ell és ah, no. de Dalt, però va fer ses ah, canyes a Premià Premi de Mar. Perquè a vore guiris i això... Total, sí. tenim allà un violinista i en Fran, com és un d'aquestos també un músic que toca qualsevol cosa, van dir, hòstia, per què no toques tu més acordió i toques més flauta, i així a Barcelona uh -huh. pues tenim dos instrumentistes. Total, que a en Flan només li falta, crec que, cantar, projecte molt, que ha fet de tot. No el provem perquè segur que canta millor que ell. Així que, deixa, deixa ja, estar. Si de cas. Ja, ja, ja. Escolta, avui per avui té sortida de la música folk perquè a priori pareix una música una mica més eh, en petit comitè, no? Val, dir. bueno, sí, és que o realment no? ja que anar, és delicada la paraula Folk perquè, bueno, clar, sí és centenes folk com els anys 60 i totes aquestes coses, podria dir, en quan haviem seguit a Retta i aquestes coses. Mm -hmm. Però bueno, ara que ha agafat una altra dimensió, paraula Folk i i nautos com és folk rock i miram de és a dir, és és la estètica desfolk és es, els instruments com el violí, el acordió, instruments més orgànics, com d'abans, uh -huh. però sempre ens la càrrega que li posem de rock, així que, bueno, eh, sempre hem conviscut, no? Es o sigui folk. heu personalitzat el folk. Sí, i, i que sempre ha evolucionat, no només per nosaltres, ni molt menys, nosaltres no hem inventat res, però sí que sempre ha anat, ell, el folk sempre ha anat, ha anat eh, agafant puesto, no? agafant la seva posició dins la música. No? Mm. És que jo crec que depèn més de les cançons que de l'estil, perquè no és el mateix folk que fa Celtas Cortos, per exemple, que, que ha estat sempre a un nivell super mainstream ah, sí, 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 eh, sí, sí, a tots els polítics des de fa molts anys, que el folk que pugui fer, jo que sé, a Miquel Gil, el millor, que, que l'admira molt i que és una cosa sí que més d'erudito més de cantautor de... sí, té, té unes altres dimensions de no? de... sí, o de teatre sí, o ja, de... Ja. no té per què ser petit però ja. és com un folk molt diferent sí, un de l'altre exacte, i... i com és folk, es pobla, pues, bueno, pues, hi ha una manera, jo crec que és una mica de, que, de fer familiar so d'aquests uh -huh. instruments i, i, fer-lo arribar, els tres per exemple ho ha fet molt bé, no? Uh -huh. perquè ha fet una barreja de folk, de rock però sempre, i de pop, però sempre amb aquests instruments que ho personalitzen o manforen sons, que són a nivell internacional i joder, han sonat a totes bandes I, i més folk que ells no hi ha ningú avui en dia a un nivell tan, tan alt de totes no. formes aquí a Ibiza ha obert una finestra nova, perquè aquí que jo sàpiga no hi ha ningú no hi ha ni cap cantautor, ni cap eh, duo, trio, banda que faci música folk, en l'estil que el Valtros feu, no? Diguem... Potser podríem dir que està arrels abans estaven en Spotlight mm -hmm. i, i bueno, bueno i sempre posaven... posava es buc, sí, no, el el books, no, bueno, és, no era però rock bueno, així pagès, recentment no? de, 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 20 anys enrere o la mica o... el, el fred no era més rock pagès o... rock pagès, però també posaven sí. la mandolina posaven ja. l'harmònica per dir-ho d'alguna manera és es que és el que dèiem, el folca, és un dels estils que més es pot obrir a, a, ja. a tot que no, bueno, molt flexible, molt permet, versàtil permet incursions sí. des d'entra de i surt no? mm. -hmm. això dir. mateix ja, ja. Valtros, on teniu un mercat molt important és a Catalunya en aquest cas, no? Mm -hmm. Perquè, i allí el fet de cantar en Ibisseny ho, ho reuen bé? O pues, millor del que, que esperàvem. una mica més puristes, no? A la millor català. no, no, al no, contrari, no? és que els hi fa molta... Gràcia. Els hi agrada molt. Sí. Tenen... Oi, oh, que bé que, aquest Ibisenc, aquest com pronunciau tot. I, i salat, I això dels articles salat. salat. I. I a més, que com som exòtics, que venim del sud, <laughs> per pues això els hi dona un, un, toc fresc, un aire fresc, no? <laughs> sí, però sí que curiós, clar, el primer disc, pues, quan arribes allí, a veure què passarà amb, amb els catalans, a veure com, com us rebran, doncs mm -hmm. pues, és clar tens una, una duta, no? Moltes dubtes. Però bueno, a poc a poc, i doncs, pues hem anat fent amics i, i cançons parlen per elles mateixes perquè és de, del de que es tracta pues, pues han entrat bé i, i no som un grup de, pues això de pelotazo nada, yeah. perquè en, tenim un perfil doncs, pues, que quizà no, no agafen més, més joves i aquestes coses, però cada dia n'hi ha més joves que m'ho segueixen I, i com nosaltres anem canviant més o menys d'estil, sempre en la mateixa línia en la mateixa manera de personalitzar els temes pues, bueno, pues, vas enganxant. Si no és aquesta cançó que més m'agrada, pues, bueno. és aquesta. I sí que tenim... Pues, pues, bueno, nosaltres, les nostres normes, que no tenim normes, és hora de, de composar. Però sempre els personalitzam i això es veu clarament a cada cançó des, des claro. tot, no? Però jo deixem sí. dir que, sí. que també jo crec que ha ajudat que el públic de Catalunya és des més oberts. Ja. Yeah. Uh -huh. Vull dir, allí sí, en to, en en to, en to, no, tenim no, tenem, no mania o sigui, allí, En eh, tots els angles que puguis mirar sí. Jo crec que passa això no? sí. Sí. Música de jazz, sí. música, moderna, sí. música sí. moderna, música antiga, uh -huh. folk eh on sabeu en anglès en, en castellà uh -huh. en català els és igual i això crec que ens ha anat molt uh -huh. molt bé a uh -huh. altres okay. també. Perquè vosaltres soleu tocar, diguem a la península llevat de València o Catalunya i evidentment, de les Balears... han fet. Alguna cosa... Sí. I com... Perquè, bueno, hi ha molta gent, també, que sempre diu el mateix, home, sí, escoltem música en anglès, perquè no tenim que escoltar música? Bueno, és el hàndicap aquest que encara tenim que anem arrossegant, no? Uh -huh. Hem estat a Madrid, hem estat a França vuit voltes, hem estat a Nova York tocant, vull dir... Que, que sí que costa, però també hi ha grups com de primer nivell, com Manel, eh, Gerard Quintana, Sopa de Cabra inclús, eh, els amics de les arts i jo, i mm -hmm. grups que han anat, han anat, obrint, no? Mm -hmm. Han anat obrint i gràcies a alguna emissora, per no, no diràs nom perquè no, no convé, ni, ni importa, doncs ha fet una labor, una feina de, de poder pues, doncs, unificar doncs, les llengües del territori yeah. perquè, okay. perquè sonin a nivell nacional i que obrin una porta i bueno, això és, d'agrair. Claro. Però bueno, és una feina, clar, hi ha que dir i reconeixem que, que el català pues, te'n manté bastant o aquest idioma més, diríem, com els bascos o els gallegos pues, tenen més dificultats però mm -hmm. nosaltres amb el territori català es, Valencià i Balear, fem un gran país eh? ja, un ja, ja, territori ben clau, extens ja. i ben, ben gran. Clau. I com, com heu viscut? Eh, perquè encara no heu anat a, a bé, bueno, heu anat a la millor segurament a ensaiar en la banda que teniu a Barcelona, però tot aquest eh, moviment que està passant ara a Catalunya penseu que això vos pot afavorir? Que pot ser a la millor un hàndicap a l'hora de jo no crec que mos afecti gaire. De fet, ara està com a tot una mica més encès, però ja fa molts anys que ja hi ha, yeah. hi ha inquietuds. El, molta... sentiment, el sentiment està... Clar, això fa molts anys que existeix, no, no s'ha de sorprendre ningú. I nosaltres mos ha anat beníssim a estar, jo no crec que afecti, jo crec que la gent sí. escolta les nostres cançons i podem agradar eh un sí. d'un bando i de l'altre i sí. i bueno, i en Bexxo pues bueno, és una cosa que encara la gent respecta i no s'hi posa massa. També hi ha que dir que molts de grups utilitzen eh se, se en català per per bueno, com a ferramenta política ja. i és molt respectable. Sí. Però bueno, no és el nostre Però, cas. La, la cançó protesta ha existit sí, sempre, clar, en tots això, els països allí, del món, no? Llac en I tota l'humanitat, sí, està clar. Natres no utilitzem això d'aquella manera perquè una que, com no som catalans, doncs no podem entrar Podem tenir la nostra opinió, uh -huh. però no podem entrar d'una manera activa a lluitar amb això, però sempre som amants dels catalans, de la terra clar, catalana, clar, clar, i, clar. i tenim amics per tot, clar. està clar. I, I abans de tocar Bikini, no hi hauria possibilitat, eh, tocant alguna porteta d'aquí, algun Ajuntament, algun Consell, d'estrenar aquí... Està a punt de no? caure. Està a punt de caure, està a punt de caure. A veure, regidors <Sí>. de Cultura... <laughs> queda molt verdulero això, molt, molt de mercat. Vinga, que no lo quiten. No, és que realment hem anunciat Barcelona, però vendrà a Eivissa, i vendrà a Tarragona, i vendrà a Girona, si Déu vol, i Lleida, Hala. i, i més puestos. Però bueno, com que ara estem una mica intentant dosificar tot el que tenim per no mullar-ho tot el mateix dia. Clar. Bueno, Hala. I aprofitant que aquí ens escolten per tot Balears, però pues, també si hi ha gent a Menorca o a Mallorca que està interessada a la millor en i, ep, escolta, una trobada. Nosaltres sí, i... estem interessats i de fet la si intenció és aquesta, la gira d'hivern antes Antes d'arribar digam a lo que assistiu, pode passar per Palma i per Menorca mínim, la mm -hmm. que sí. M'ha encantat, m'ha agradat molt la cançó pa, que heu fet un videoclip molt divertit i està molt bé, sobretot el començament és impactant, la sí? ombres que heu fet sí. i tal. Sí. I estan molt, molt guapos. Sí, sí, estan sí. molt guapos perquè no som veus. A les fosques, <laughs> a les fosques guanyem. Molt. Sí, sí no, però està, està, molt ben pensat i està molt bé, no? Eh, parlem un segonet, si vos pareix bé, perquè eh, vosaltres teniu grans col·laboracions al, al disc anterior, aquest. M'agradaria mm -hmm, mm -hmm. que ens expliquéssiu una mica, perquè potser hi ha gent el millor que no ho sap i tal, però eh, en Gerard Quintana, la Maria del Mar Bonet eh, Quim, eh, Quim, Quim i Portet molta gent sí. de, de, de pes els catarres, del món de la música, no? els amics de les arts ha sigut Cesc complicat, Fregossos, el, complicat eh, el reunir en aquesta gent per, el normal seria dir, sí, complicadíssim perquè gent amb una agenda i tal, però ha estat tan fa... És que queda malament dir-ho, però ha estat tan fàcil, sí. vull dir, no senzill, uh -huh. sinó fàcil de que tothom ha dit que sí, a la primera. Uh -huh. De fet, nosaltres teníem una llista de, de qui ens agradaria que col·laborés, tenint en compte, o, o nosaltres pensàvem que la meitat es doncs, dirien que no, perquè no els hi va bé, perquè no els hi apeteix, qualsevol història. Temp agenda. I sí, per, la per la mil raó. coses i no, no, tothom ha anat dient que sí, en Quimi deia que sí, els Amics de les Arts també, els Catarres també, els Gossos també, na Maria Almar Bonet, que mos fa més promo que no nostra discogràfica quasi, <laughs> també va dir que sí, vull dir, és, és com un somni, no? tothom et va dir que sí, i escoltes cançons teues cantades per gent que o et mires per la seva trajectòria o, o són amics teus o has compartit mm. um, escenari, vivències sí. mm -hmm. Quizà, bueno, a part de celebrar els 10 anys que, que fèiem era una celebració dels amics que havíem fet pels camí, no? d'aquests ja. 5 anys ja. enrere doncs, pues, d'una manera molt natural tot ja que dir la, la motxilla pues, no? i ara era, era moment fe, de reconte fèiem un festival, ens trobàvem els, els, gossos en, en Gerard, bueno, en Gerard ja coneixíem d'aquí però un, en Quimi, en Quim i Portet i aquesta gent que te'l vas trobar no? Ah, pues, va tu, dit, vis, en Quimi Portet va estar visquent a Sant sí, Josep sí. uns anys, ah, doncs pues, bueno, i, i això que els hi causen gràcia, no? Uh -huh. Dius, quina sort, quina meravella. Home, a part d'això, m'imagino jo que quan escolten les cançons i tal, veuen que hi ha qualitat aquí. I els hi van Perquè deixar triar. Que esta, esta sons, gent no eh? pugen a un, a un cotxe així com així. Vols ja, dir que, te, que tenem poc criteri, no? <laughs> els nostres amics, poc criteri <laughs> musical. <laughs> no, que no, els van, el van agafar un dia tot allí, en dos cafereigs de més, a la millor, sí. jo què sé, no ho sé, escolta. No, no, això ho hem de dir que estaven ben serenos. Ja, ja, ja. ja. Això crec, no me'n record. <laughs> <laughs> Perquè tu no hi estaves, no? <laughs> Avui, en nosaltres tenim aquí el disc, que es va sortir oficialment ja el divendres passat, però no hi ha que oblidar que les plataformes digitals, avui per avui, tenen molt de pes, també. Hi ha molta gent. Es pot comprar el disc a través d'internet? Eh? Mm. Sí, de fet, vàrem estar, el eh, cap de setmana passat nosaltres, vàrem arribar a estar en els 12 discos més venuts de d'iTunes a tot Espanya, que és una cosa que és, és un pico, diguem, de, de ventes, perquè evidentment no podem competir amb un Joaquín Sabina, amb un Bumburi, yeah. durant, durant setmanes, però també al·lucines, no?, de la resposta de la gent a pocs dos o tres dies de batretes disco, les plataformes digitals yeah. te col·loquen allà amb els més grossos no? I, i sí, hem tingut aquesta primera setmana que, que només ha estat a la venda en format digital i després divendres passat es va posar a la venda en format físic que hi ha cases per romàntics antes eres vinil, <laughs> per, per romàntics, romàntics ja, sí, és vinil no, no, vinil no ja. Bueno, quan en venguem 3.000 còpies sí. així, pues, millor mos dona per fer 500 per més. Ara ja. pujaran de preu, eh? Si anem... Jo sí. és que som una mica antivinil, eh? Ho tenc sí. que dir, jo personalment. Clar, és un millennial, Claro, ah, no, ja, Agustí, no, que és que un millenial del 84. Que Esperar, Aquesta gent que diu, no, és que els vinils són no especials. Tu és especial... 84. Sí, 84. Jo, jo, vaig començar a punxar a una discoteca el 83, imagina. Hòstia, jo... O sigui, quan ell estava a punt de naixer... Ja jo el 84 punxava, però no... no a una discoteca. Punxaves a ta mare, sí, i... que ho sortit, eh? Que vull sortir, eh? Quiero teta, quiero teta. Que tinc moltes coses que fer jo. Sí. No, a veure, format vinil és veritat que, que el que és la presentació artística mola molt més, uh -huh. com que un CD que és més petitat són 12 per 12 i clar, que fa més goig, però jo el que és això so dels vinil, a més treballant amb això so com jo treball que mm -hmm, i tal, és mm -hmm. com que no una passa endarrere, però jo crec que és més nostàlgia des que ho ha viscut, que evidentment. Que t També t'he dit que els vinils eh, entren dins del tema ja col·leccionista i això Correcte. pot arribar... Sí, sí, pot mm -hmm. arribar un moment en què es cotitza mm -mm. molt, eh? Perquè... Està clar, no, no, una... no, per això et deia que fan edicions més més sí, limitades però sí. més cares, mm -hmm. precisament per això, perquè és es que el vulga, doncs pues, pagui més i és com més exclusiu. O fas, exclusiu. fas, fas a la millor un paquetet d'aquestos que va pues, un videoclip exclusiu, un llibret de no ah, sé está. quant, fotos sí. del making of de no sé què, sí, tal, sí, i, sí, sí, sí. i tot això li dona un caire molt és molt veritat. particular, no? Sí. Uh -huh. Pues molt bé, no sé si voleu dir alguna cosa més, amics. Crec que tot el que has dit és perfecte. Si no s'et a tu en altres, Sí, no. di di di, diemostre no? no direm res millor, ja tot s'irà sí. serà... per sí. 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 picado, caire sí. Llibre, ja. Pues David Serra i Joan Barber. Moltíssimes gràcies, molta sort la criatura creix que en salut i alegria. Exacte. Moltes gràcies. Sai condret, que diuen. Que, sigui, que sigui sí, que ha sortit Sai condret. Sai condret. Això és un mega molt guapo, no? Sai bueno, la posaré una cançó. Veus, ara m'ha vengut en escap cap i Sai condret. El millor li deim en el disc així, és pròxim, eh? Cuidao. No, li deim en aquest. Si total acaba de sortir, i li canviem ràpid. Agus, li direm Agus. Agustín. Ja està. Eh, a un dia sí que teniu que venir en una guitarreta, eh? Sí, Guapo, és que eh? aquests dies ja la veritat ja és sé, que ja acabam, ja bueno, sé. fa res hem arribat de, de l'aeroport i ja. és una mica locu tota aquesta no, promo i totes les reunions, no, ensaios i No estic segur si aquí a Eivissa es diu, però a Vinaròs se diu anem de bòlit què vol dir? Anem anar de bòlit, sí, sí, aquí també. aquí es diu anem de cul. Sí, ja bé, sí. Bé, molt, molt il·lustratiu. És que Eivissa és el tu més cul cool d'Europa. Sí, Joan, tu i jo no cool. podem superar el que acaba de dir David, deixa-m'ho aquí. Deixa'm bueno, aquí. si mos hi posam, tu sí, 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 sí. Sí, sí, tu sí, jo no. però tu sí. Una abraçada fort, amics, i molta salut. Eh? Gràcies a tots. Salut, adeu. adeu.